Són moltes hores de planificació, molt moment de pensar, a veure, has de crear aquest producte i d'alguna manera dic, ja està, i arriba un moment que se't fa la llum, no? I dic, ja sé el que faré. Faré un aquelarre diabòlic. On es fan els aquelarre? Al bosc. Ja tinc els arbres, que és el que jo tant de temps els estic representant. Llavors, cada diable representa un arbre, que aquest arbre, la part de baix dels pantalons són les arrels. Llavors vaig fer la comparança que les arrels de l'arbre s'endinsen fins a arribar a l'infern i les branques de dalt pugen amunt fins al cel. Tots els diables sempre porten a l'àngel, no? I llavors, bueno, és una mica el joc. Entremig hi ha aquestes bèsties infernals que li donen aquest, que surten de l'infern a donar una mica. Jo crec que en conjunt me'ls imagino tots junts corrent i, bueno, crec que serà una sensació semblant a la que vaig sentir el 94 quan vaig veure en moviment els que vaig fer per aquí a Vilanova.